quan ens fas cas i només surts per motiu justificat. Quan et rentes molt bé i sovint les mans per mantenir-se sa. Sempre que deixes la separació de seguretats un metre i mig amb la resta de persones. Cada cop que truques i et preocupes per la gent gran i persones soles i vulnerables que coneixes. Si fas una compra gran per no haver de sortir cada dia al carrer. Quan lligues bé la bossa d'escombraries, la deixes dins del contenidor que toca i després et rentes les mans. Quan deixes per més endavant consultes telefòniques que no són urgents o fas els tràmits online. Quan treus a passejar el teu gos, només el temps indispensable. Si t'informes sempre per mitjans i canals oficials i no reenvies missatges que no saps d'on venen. Cuando donas al millón de tú y sobre todo, quedar a casa.